Aquest divendres s'ha donat el tret de sortida a la 5a edició de les Jornades Gastronòmiques de Peníscola, dedicades fonamentalment al llagostí i al cargol punxenc. Una vintena de restaurants de la localitat oferiran menús basats en aquests productes a preus assequibles fins al proper dia 15 de juny en el marc d'aquesta iniciativa culinària, la qual ha viscut el seu acte inaugural amb una degustació que ha aprofitat la celebració del Festival de Cinema per tal de congregar a gent del món del cinema i la televisió espanyoles. Precisament enguany ja és el 5è any, és una cosa que per nosaltres és important perquè pensàvem, com ben bé he dit antes, de que la cosa no enganxaria tant. La qüestió és que enguany hi ha 20 restaurants que han volgut entrar dins del que són les jornades gastronòmiques i això per nosaltres és un orgull. Bàsicament se trata de promocionar el llangostí i el caragol, tenen que fer no tots els plats tenen que fer un menú on apareixen els llangostins i els caragols i després ja és el lliure elecció. Sí que lo recomanem que siguin uns preus assequibles perquè la gent pugui disfrutar de les jornades, la gent de la comarca i la gent que ve de fora. Ja que som un poble turístic, el turisme de gastronomia també és important. D'aquesta manera, un dels productes més representatius de la ciutat en el mar, el cargol punxenc, es convertirà en el protagonista de les taules de molts dels restaurants de la localitat al llarg dels propers dies. Un cargol punxenc cuinat de diferents maneres. Parlo per mi, jo crec que és una cosa un poc especial a l'hora de treballar el caragol punxenc. Baix el meu punt de vista, de la forma en què jo està millor, és bullit. Hi ha molta gent que fa un mus, hi ha gent que es trau i després fa unes croquetes que estan boníssimes, com per exemple el rocamar, o uns altres que fan a la llauna, uns altres que fan... Però bé, per mi, la forma més bona que és bullit, en aigua i en sal i perfectes. Un al·licient més per visitar Peníscola al llarg d'aquests dies.